El Consell d'Alcaldes es plantejarà fer una sessió monogràfica dedicada a l'emergència social al Ripollès. Tots van poder escoltar les explicacions del Consorci de Benestar Social sobre el deteriorament de les situacions de vulnerabilitat que es coneixien a la comarca i l'atenció en els nuclis familiars arran de la crisi. Alcaldes i alcaldesses també treballen per fer arribar als veïns mesures que serveixin per pal·liar els efectes de la Covid-19 de manera directa. Cada comarca esperem doncs, que també siguin el més unificades possibles, entenent que la realitat de la comarca, independentment de les dimensions dels municipis, és més o menys la mateixa i la voluntat dels alcaldes i dels ajuntaments també és la mateixa. En aquests moments tan difícils, poder ajudar al màxim, sempre en funció de les realitats que cadascú doncs, tenim. Mesures que passen per la modificació de taxes o l'ús del 20% del superàvit per a qüestions derivades de la crisi sanitària. Durant la sessió telemàtica es va comptar amb la presència dels diferents directors territorials del govern català, del president de la Diputació de Girona i el delegat de la Generalitat al territori. I per tant vam poder saber de primera mà totes aquestes polítiques que estan duent a terme tots els departaments del nostre govern per ajudar els ajuntaments i la ciutadania en general. Diferents alcaldes van preguntar sobre qüestions com les ajudes als comerços i botiguers, la gestió dels menjadors escolars, transport o mobilitat. Des de la Diputació es va ressaltar que venen uns anys complicats des del punt de vista dels pressupostos. Abans de començar la sessió es va guardar un minut de silenci en record de Joan Dordes, alcalde de Campelles, que va morir el passat diumenge.